aquí a Sant Vicenç de Castellet. Anem a pujar al Puig Soler i res, comencem la ruta. Avui el dia està solejat, això vol dir que passarem calor i ens sobraran capes, però bueno, va, vinga, anem-hi. Pujant al Puig Soler hem trobat pel camí aquest, el Puig Soler Petit, que té 472 metres i res, ara anem al Puig Soler, que és de 525. Apa, ens queden uns 80-90 metres i res, anem cap allà, que queda una estoneta. Ja tenim un altre cim, el Puig Soler, de 525 metres d'alçada. La pujada des del Puig Soler Petit fins aquí és una mica pendent, però bueno, res que no puguem fer nosaltres. I res, ara us vaig ensenyar una curiositat que té, i és que hi ha el llibre de piulades, però flipareu amb el que aneu a veure, Safateta, i aquí el tenim! Superxulo! La veritat és que molt maco. Aquí tenim un pessebre i que ha fet el club d'excursionistes de Sant Vicenç de Castellet. I res, anem a descansar una miqueta i haurem de baixar, que haurem d'anar a dinar. Vinga, va! Ja tenim un altre cim. Res, l'última pujadeta ha sigut una mica complicadeta del Puig Soler Petit fins al Puig Soler perquè era massa pendent, massa pedra, però res que no haguem pogut fer, o sigui que tot genial, tot molt bé i res, ara descansar a casa i bye bye, fins al proper cim!